A l'Aie Pau Claris, llibreria cafè d'humanitats, et trobem el que busques, novetats i llibres de fons. Un espai tranquil al cor de l'Eixample on veure llibres i llegir cafès. A l'Aie Pau Claris, llibreria cafè. I és el moment dels llibres al cabaret elèctric i avui, escolta, tornem a tindre, com diuen les Virgili Quotes, que els agrada molt dir-ho, la veu. Bona nit. Martí Sales, no facis quedar malament. Bona nit. És que em fas posar veu de ràdio així de no sé quantos. Bona nit, veu normal i corrent. Veu normal i corrent. Bona nit, Martí Sales. La veu normal i corrent, que avui ens ve a parlar d'un llibre que s'ha llegit aquests dies i que es diu Ànima. És que acabo de veure una cosa al Twitter i era tan... Vaja, fer tanta rissa amb dues S's que m'he perdut. Ànima d'en Mahdi Mouawad, editorial Periscopi, novetat d'aquest senyor que, vaja, que no n'havíem sentit a parlar fins feia uns anys i ara és el pa de cada dia, com a mínim al teatre que es fa aquí a Catalunya. Endavant Barça, que diria aquell. Martí Sales, o sigui, digues per què ens hem de llegir aquest llibre. Com habitualment o últimament estic fent, deixa'm llegir-te la primera frase del llibre. No se'n parli més. Havien jugat tant a morir l'un en braços de l'altre que en trobar-la ensangonada al mig de la sala es va posar a riure, convençut que veia un muntatge, un quadre grandiós, per sorprendre'l, aquesta vegada, per fer-lo caure d'esquena, deixar-lo de pedra, fer-li perdre el cap, ensarronar-lo. Aquesta és la primera frase d'aquest Ànima d'en Mahdi Mouawad. Va, que et posem una cançó, va. És el nou disc de San Josex. I aquest tema es diu No hi ha mirades. No hi ha mirades com les d'abans. No hi ha grans festes, ni trons, ni llamps. Com a les obres de teatre, la primera intervenció marca el to del que vindrà després i, clar, Mouawad, que és dramaturg, ho sap perfectament i la primera frase d'aquesta gran novel·la doncs ja marca una miqueta, no? És un senyor que arriba a casa seva i es troba a la seva dona brutalment assassinada, violada i el bebè que portava al ventre mort també. És un senyor quebecois i se'n va a buscar l'assassí de la seva dona i en el periple, diguéssim, això podria ser com una novel·la de psicòpates o un thriller policíac o alguna cosa així, però no té absolutament res a veure. Això és com, diguéssim, el desencadenant o l'excusa per acabar parlant de moltes altres coses, sobretot del que tenim a dins de fosc, animal i intuïtiu i prehumà una miqueta, perquè tots els capítols d'aquest Ànima estan narrats per animals, que és una cosa bastant curiosa. Cada capítol posa el nom de l'animal en llatí, llavors alguns els enxampes i els altres no, i comences a llegir en primera persona, doncs et parla un esquirol, un peixet, un corb, un gos, una marieta, una aranya, i des dels seus punts de vista i des de les seves maneres de veure el món, animalesques i bèsties, veiem el periple d'aquest senyor que s'enfronta amb l'inenarrable una miqueta. El Mahdi Mouawad és libanès quebecois i que ja té una història de per si, quan explica la seva vida ja és bastant sorprenent i brutal. Clar, exacte. Una mica com l'inici d'aquesta novel·la. Clar, per allà al darrere sempre hi ha com una miqueta de la guerra civil libanesa i, bueno, això és una de les coses que avançant el llibre veiem que ell hi furga i que hi passen. I és curiós perquè no estem acostumats a veure... Normalment estem acostumats a veure novel·listes que s'atreveixen amb la dramatúrgia, però al revés moltes vegades no. És curiós. I a mi m'agradaria saber si funciona com a novel·la o si no es pot parlar exactament de novel·la, sinó que són com
Funciona brutalment com a novel·la i no té res a veure amb una obra de teatre. No és aquelles obres de teatre que podrien ser pel·lícules o aquelles pel·lícules que podrien ser novel·les, etc, sinó que és una novel·la que només pot ser novel·la, perquè ja em diràs com faràs ara al teatre parlar a un insecte, no? Llavors jo crec que precisament perquè ell estava molt contaminat del teatre va decidir posar una espècie de lloc on poder descansar de la manera en què ell escrivia teatre, i per això escrivia una novel·la que va trigar 7 anys a escriure-la, perquè l'escrivia entre muntatge i muntatge. Ell diu que quan escriu teatre sempre té és una estona molt brugit al seu cap, sent les veus, etc, i que escriure la novel·la és com un silenci molt bestial, i que amb ell li anava molt bé arrasar-se en aquest jardí silenciós per escriure la novel·la, i també li passaven coses molt bèsties, com... he de dir que és un llibre molt trasbalsador. Home, l'entrada ja, jo no l'he llegit, però vaja... I tot el llibre, i a més aquesta espècie d'entrar pels animals, i en lo animal que tenim nosaltres, lo prehumà, lo que encara no està en el bé i el mal, ostres... I al final, amb aquests noms que deies, acaba sent una mica un atles, podríem dir, biològic, no?, de l'essència humana, no? Al final hi ha un índex per si no l'has enxampat, que sàpigues si és... Sort, perquè, escolta, el llatí em van fer al col·le, però no sé si tot ho pillaríem, és el que deies tu, perquè el Canis lupus, aquest és, mira, l'he obert per aquí, guai, però el Oncorhynchus micis, jo no sé què és, si vols que t'ho digui. També és una miqueta llibre d'endevinalles, no?, perquè cada capítol, dels que estan titulant amb noms que no coneixes, doncs comences a llegir algú que parla en primera persona i intentes esbrinar quina mena d'animal és, no? I això també és un joc. També és xulo, clar, és veritat. Jo quasi mai mirava. I tu, per exemple, havies vist les obres Incendis i aquestes? Havies vist alguna obra? Havia vist Incendis i havia vist l'última que va portar fa un mes, el monòleg que va portar ell, i... Així que ja estaves convençut, però t'ha acabat de convèncer. No, perquè és molt diferent, realment. Jo crec que no cal que t'agradi pas la seva dramatúrgia o et desagradi, és igual. Diguéssim que la novel·la és la novel·la d'un gran escriptor, i és una gran novel·la. La veritat és que jo la recomano perquè no és gens... Vull dir, no et deixa indiferent, és molt... reeixida en la seva ambició tan estrambòtica de fer narrar una història a través d'animals, i sobretot d'enfrontar-nos d'aquesta manera tan visceral a aquest estat que et deia que agermana animal i persona. Doncs escolta, m'has venit fer ganes de llegir-lo, aquest ànima de... Wachdi Mowat. Segur, és que jo sabia que el libanès el portava millor el Martí Sales que jo. Per cert, truites. 4 truites d'ou d'estruç. 4 truites d'ou d'estruç, amb aquesta veu de ràdio que tens, que diuen que tens les Virgili Quotes. Jo no els hi vull treure l'emoció, és que és cert, és així. Ai, senyores. Podem explicar coses, Martí? Podem explicar que potser aviat et trobaran quan vagin a comprar llibres la gent, o no ho expliquem? Potser sí. Vés a saber que potser en algun lloc em trobaran per allà. Sí? Aviam què. Puc dir alguna cosa o no? Aviam si m'hi troben. Doncs mira, si no, a comprar llibres al passatge Calders de Barcelona, potser un dia us trobeu el Martí fent de dependent o d'altres coses. És com el noi de la Coca-Cola aquests dies, però bé, aquesta és una altra història. Exacte. Martí Sales, moltíssimes gràcies i fins ben aviat. Gràcies a vosaltres. Sort i rock and roll. Salut. Bona nit. Així, què em recomanes? Mira, jo crec que t'hi has de llançar i provar alguna cosa nova. Posa una mica de passió a la teva vida. Fes un viatge, viu una aventura. Va, vinga, fem un cafè? A Laia Pau Claris, llibreria Cafè, hi trobaràs totes les històries que busques. ICAT.cat